decidim aquí, ara, República Catalana del 99%. Nosaltres, persones que residim a Catalunya i que constituïm el 99% del poble, desposseïdes, maltractades i ofegades per una gestió de la crisi en favor dels molts rics i poderosos que l'han provocat, ens declarem independents de l'oligarquia financera i de les institucions al seu servei, de la Troika, BCE, FMI i Comissió Europea, del Regne d'Espanya, amb la monarquia borbònica i l'exèrcit com els seus pilars i grans, i de l'OTAN, i el tutelatge estadounidenc aparellat. Volem decidir. Volem decidir i decidim ser persones lliures i iguals associades, posar el dret a l'existència i vida digna de les persones com a pilar bàsic d'aquesta associació. Aquest dret haurà de ser garantit per sobre de qualsevol obligació de deute, que, en tot cas, haurà de ser auditada per a reconèixer o no la seva legitimitat. Les entitats bancàries no han de rebre un euro més en concepte de rescat i els bancs rescatats hauran de passar a control públic. Volem decidir i decidim que el dret a l'habitatge està per sobre de qualsevol deute hipotecari i que tot el parc immobiliari desocupat en possessió dels bancs quedi a disposició de la creació d'un parc d'habitatge de lloguer social. S'haurà de vetllar perquè cap persona quedi sense sostre. Volem decidir i decidim que totes les persones residents a Catalunya tenim dret a una educació i una sanitat pública i de qualitat, garantides i proveïdes de recursos suficients, a una legislació que garanteixi els drets de les persones treballadores, assalariades i autònomes, a unes condicions de treball dignes i a participar en les decisions de l'empresa, a una pensió digna per a la vellesa, a un servei de suport a l'autonomia personal per a les persones amb diversitat funcional i a una renda bàsica incondicionada que garanteixi la llibertat i permeti a cadascun perseguir llurs projectes. Per tal de garantir-ho, s'haurà de distribuir de forma justa la riquesa que produïm entre totes i tots. Volem decidir i decidim apartar, encausar i jutjar els banquers i polítics de l'antic règim implicats en casos de frau, de corrupció, d'estafa i d'abús de la força. Volem decidir i decidim viure en una democràcia real, protagonitzada per la majoria de la gent. Volem decidir i decidim començar un procés constituent des de la base per a decidir com organitzar l'economia, la política i la societat, perquè el 99% de la població puguem accedir a una vida sense precarietat, rica i plena.